Els símptomes primers que vam veure va ser... Ell mateix es va adonar que s'havia oblidat d'una cosa i no es creia que s'havia oblidat. I els altres li van dir sí, sí, i li van... havia signat. Ell era regidor, llavors era un lloc de responsabilitat i es va preocupar de dir, bueno, no me'n recordo del que he fet, no? Els principis són difícils d'enclavar amb el temps, perquè no ets conscient, no, de que van succeint coses. Nosaltres, a la família, ho vam notar mitjançant la seva feina, la feina que ella exercia en aquella època, no? I vam notar, en els últims temps, que començava a tenir alguns problemes de com la contemplaven dins de la feina, per la seva activitat, per la seva productivitat, no? Això provocava tensions que ella vivia amb el treball, i va començar a tenir episodis d'angoixa que acabaven, doncs, amb una baixa. Aquestes baixes es van anar multiplicant amb el temps i es van inclús allargar amb els seus períodes. Pues el procés de diagnòstic va ser bastant llarg, perquè des de que vam començar a trobar símptomes sempre vas pensant que és Alzheimer, no surten els resultats. Fins que em van enviar a l'hospital de Granollers, i des d'allà la doctora ens va reenviar al clínic, que va dir que hi havia un equip fantàstic sobre demència frontotemporal, que jo en aquell moment ni punyetera idea, i al cap de mig any o així ja teníem el diagnòstic. A casa no ho notaven gaire, però bueno, perquè a vegades justificaves una mica per al seu estat, estava prenent medicació, i bueno, notaven que estava, doncs, una mica més lenta, més rara, alguna cosa, alguna inconnexió, però no li donava més importància, estava més amoïnats, doncs, perquè la feina allò no anava bé, no? I llavors ja estaven començant a fer el seguiment mitjançant la doctora de família, que ens va derivar, doncs, amb el clínic, i amb el clínic li van fer proves, i al cap d'uns 7 mesos va sortir el diagnòstic que tenia la demència frontotemporal. Llavors, quan la diagnostiquen, aquella mena de tranquil·litat, que saps que té alguna cosa que l'han pogut concretar els metges, això ja sembla que no, però et deixa amb una pau interior de dir, bueno, té això. I després l'altra cosa és la preocupació de dir, bueno, pues, resulta que tenim una persona de la família, del cercle íntim, pues, que té una cosa que no se la traurà de sobre i que implica, pues, que li hem de donar atenció i cura, pues, d'aquí en endavant, sempre. El saber que no hi havia medicació, que era genètica i que era degenerativa, doncs va ser un cop molt dur. Vaig voler saber el que era, però va costar molt d'entendre. T'ho expliquen, però fins que no vas veient el pas a pas que pateix i els símptomes que pateix i no vas posant els mitjans adequats per poder-ho resoldre, et costa moltíssim. Em fa sentir responsable. Responsable d'ella, que és el que soc, en definitiva. Llavors hi ha aquests dos aspectes, a l'íntim, no? De dir, bueno, doncs li haig de tornar això, que és un compromís, perquè es van casar en algun moment, i hem d'acompanyar el cònjuge, doncs, a la salut i a la malaltia, i després, tal com en deia, doncs, tinc una sèrie de persones que estan pendents de la seva situació, no? Que estigui ben cuidada i ben atesa. Bueno, el paper de cuidadora és fer-te responsable de tot. A més, en el meu cas és la parella. Perds el seu suport, perds la seva companyia. La companyia no, però la conversa, el compartir problemes, tot això desapareix. Llavors es fa molt dur. Però jo ho he afrontat prenent... Puguem prendre mesures, és a dir, jo ara aquí què puc fer? Però és això, ens ho fem entre nosaltres, i l'ajuda que tenim és el centre de dia, que evidentment és inestimable, no? Haig de dir que m'he trobat acompanyat primer, doncs, perquè quan va deixar de treballar, per la pròpia gestoria on tenim els contactes habituals, doncs ens van indicar les coses que havien de fer perquè tingués la pensió, no? En definitiva. Després les treballadores socials ens han donat les indicacions per el que era millor per ella i les coses que podíem accedir. La llei de la dependència. O sigui, després, lògicament, el clínic, que és el que va diagnosticar, i després fa un seguiment, no? I ens donen les explicacions necessàries per entendre el que té. Llavors, en aquest sentit, et sents acompanyant, no? Perquè dius, no estàs sol al món. Vam afrontar-ho, pues, demanant ajuda a associacions, i llavors també els serveis socials. Tant en una cosa com a l'altra, pues, et van donant eines,
i de moment ho anem tirant endavant bé. El que és important és anar demanant ajuda, sobretot ajuda perquè, com que no tens ni idea de què tens que fer, no ets un professional, quan més t'assessoren, millor. Sort de tot això, doncs, te'n vas en sortint, perquè un sol no pots, necessites l'ajuda. Què li diria? Pues que hi ha aquestes, aquestes ajudes socials que tenim, per sort, que ens hem dotat a la nostra societat, al nostre país, però bueno, a nivell personal, en definitiva, pues que ha de tenir paciència i acceptar i buscar solucions als problemes en el moment que se li van presentant, les millors solucions possibles. Això és el que diria, sobretot viure el moment, buscar totes les eines que siguin factibles de tenir i aguantar, no? Vull dir, ajudar l'ésser estimat que ha viscut amb tu. Encara que no hi sigui en aquell moment, però ell fa molts anys que està vivint amb tu i necessita la teva ajuda.